Bé, per mi és un privilegi estar aquí entre vosaltres. La nova escola catalana i tot el que està passant a Barcelona és com un referent també per a la meva pròpia recerca. I us voldria contar una mica per on està anant aquesta recerca. Però abans de tot això m'agradaria molt ràpidament que em diguéssiu quin és el vostre nom. Moria. Mònica. Lucía. Josep. Pep. Miquel. Mercè. François. Miren. Sílvia. Sara. Vamos. Us poso aquí... Si mai esteu interessats en el canvi, aquesta és la meva web i això és el meu handle de Twitter. També una altra petita explicació és que porto una infinitat d'anys als Estats Units i faig una estranya barreja de llengües i ja per començar no tenia molt bon accent, encara pitjor, o sigui que us demano la vostra paciència. Bé, fa 2 anys vaig estar aquí, concretament a la comunitat jueva a Tit, que està al nord de Barcelona, parlant sobre Nusach català i fent música també, fent exemples musicals. Si algú de vosaltres no hi va ser i us interessa i us fa gràcia la cosa, està tot també al YouTube. Com també molt probablement posarem tota aquesta conversa nosaltres tres i també les preguntes que vosaltres tingueu allà. Perquè penso que tot això és molt important documentar-ho, atès que no només estem parlant de recuperar un passat, sinó també de veure com podem recuperar la nostra pròpia cultura litúrgica en tant que jueus catalans. Aquest Nusach català, Nusach vol dir el ritual català. Aquest ritual català era molt conegut fa segles. De fet, Yeshaya Horowitz, en un llibre que es diu Shelarka II, escrit a Praga, 1630, penseu, esmenta Lúria, Isaac Lúria Lari, i diu exactament: els jueus acampaven cadascun d'acord al seu estendard. Igual que hi havia 4 estendards, 4 banderoles amb els campaments, també hi ha 4 tradicions litúrgiques distintes: sefardita, ashkenazita, catalana i italiana. Cada tradició, segons Lari, ha de mantenir-se sota la seva bandera, perquè totes i cadascuna són paraules del Déu vivent. Sfarat, Ashkenaz, Catalonia, Itàlia, לכל אחד יישאר בדגלו לבריחו מנהגו. ואלו דברי אלוהים חיים. O sigui, en aquell moment, en el segle, estem parlant de 1630, per tant és el segle XVII, encara estava tota la consciència que existia tot un ritual català i que no només existia, sinó que era suficientment important com per posar-lo al mateix nivell que el ritual sefardí i italià en aquest cas. L'home, evidentment, no devia conèixer gaire el ritual de l'Orient. Aleshores, fa 2 anys vaig presentar algunes de les fonts textuals en què basem aquest ritual. No ens el traiem del barret o de l'equipà, el basem en escriptors de l'època que van contar sobre què passa a les nostres sinagogues i en general la manera en què ho feien era dir: nosaltres no fem això, recordeu que els jueus de Mallorca, els jueus de Barcelona fem això altre, no us deixeu emportar, tenien aquesta coralla de continuar mantenint. Les 2 fonts principals de què vaig parlar fa 2 anys eren Salomó ben Adret
gran rabí, un dels grans rabins de Barcelona, dels quals està dedicat a aquest carrer, i Simó ben Samat Duran. Simó Duran va ser rabí a Mallorca, va haver d'escapar el 1391, va anar a Algèria i allà va esdevenir el gran rabí. I a partir d'aquí Simó ben Samat Duran va començar tota una nissaga de rabins que arriben fins als nostres dies. També fa 2 anys vam parlar sobre el que eren els contrafacta en la restauració del Mossac. O sigui, les melodies que fem servir, melodies catalanes que fem servir com a afegits o com a recuperats d'aquesta música en particular. Aleshores, què està fent durant aquests 2 anys i per què penso que és interessant compartir-ho? Entre altres coses, he estat estudiant encara més fonts textuals d'aquestes, altres llibres d'altres rabins. Particularment he estat estudiant dintre de la responsa de les cartes d'aquests rabins, Andret i Duran, principalment Duran, quants de catalanismes hi havia i quantes paraules catalanes hi havia, perquè hem de pensar que aquesta gent no parlava l'hebreu, parlava el català i a vegades parlava l'àrab o el que sigui. En tot cas, normalment no parlava el castellà. Quan Duran ha d'anar a explicar a la gent com poden fer, per exemple, una qüestió, li diu els jueus que s'han hagut de convertir en el catolicisme i estan a Mallorca i estan perseguits per les autoritats i no poden demostrar que són jueus obertament, diuen, escriuen a Rabí Duran, que saben que està a Algèria, li diuen com podem fer matzà, com podem fer pa sense llevat sense que ens descobreixin els cristians. I diu, doncs feu crespells, i diu, escriu en hebreu, però escriu la paraula crespells en català. Feu crespells, els piqueu i a partir d'aquí la farina no tornarà a llaudar un segon cop. O sigui, tota una sèrie de paraules que Duran fa servir directament en català dintre del text hebreu, que és molt important per veure l'estat de la llengua, però també la connexió amb això, amb la civilització catalana. Hi ha un altre llibre, que també hem parlat molt, amb l'Arnau i la Morià, que es diu Keter Shem Tov, de Shem Tov Gagin, que es basa principalment en descriure quin era el Mossac català entre molts altres. Apareixen molts de detalls sobre el Mossac català, sobre aquest ritual català. Paral·lelament, he estat involucrat en projectes portats per altra gent, un dels quals són encara molt incipients, s'anomena el projecte Sidur català. El projecte Sidur català, principalment en aquell moment, és vol ser una col·lecció d'un repositori de manuscrits en format digital de sidurs catalans que coneixem. De sidurs catalans en tenim des del segle XIII-XIV fins posteriorment totes les sinagogues catalanes que hem tingut a Algèria, a Salònica, moltes d'aquestes han fet el seu llibre de pregàries. A partir, evidentment, de la invenció de l'impremta tenim versions impreses i abans tenim també moltes versions en manuscrit. El que estem intentant és portar tot això en una sola web i que quan estigui llesta se pugui visitar, és a dir, qui ho vulgui treballar pot confeccionar un text autènticament de sidur català basat en els manuscrits antics. Hi ha altres dos projectes dels quals potser en parlarem en un altre moment, que és un repositori de manuscrits hebraico-catalans i una constel·lació de rabins i autors hebraico-catalans, que essencialment el que fem és moltes vegades fem constel·lacions en el sentit de dir que aquest era fill de l'altre, era cosí de l'altre. Això és important, però potser no és tan important com que dir aquest va anar a l'escola de l'altre i va conèixer l'altre perquè estava en la mateixa escola. Aleshores tenim el gran nucli de rabiníssim de Girona, amb el qual
al Ribaix, el Barxeixet va estudiar i també coneixia el Barxeixet, que òbviament coneixia el Duran, i van com per petits nuclis, com l'ensenyament i la tradició se va transmetre. És un dels projectes en què he estat involucrat. El projecte que probablement té més a veure amb el que estem parlant aquí és el que jo en línies generals anomeno la línia algeriana, i amb la Moria sempre ens passem quantitat de whatsapps perquè ella és com la versió nusa català Itàlia i jo soc la versió nusa català algerià. Hi havia en un moment determinat no només el nusach català, no només el ritual català, existia un ritual mallorquí, un ritual barceloní, un ritual tarragoní, un ritual de Perpinyà i diversos llocs així. Al cap dels segles, durant bastant de temps, tot es va unificar en un ritus català, però hi havia variacions que els mallorquins som molt caparruts i deien, sí, nosaltres fem el ritual català, però fem una mica diferent aquí, i que sigui notat i escrit. Tot això ho tenim bastant conservat. Fa poc vaig treure aquest llibret i, a més de fer-me propaganda, té bastanta raó de per què el porto a col·lecció. És una petita biografia de Rabí Shimon ben Tzemach Duran, d'aquest rabí mallorquí que va estar a Algèria. I me van dir, has de posar fotos, i has de posar fotos del rabí de l'editor. Teniu molt poca idea de com es van les coses en el segle XIV, no hi ha fotos de ningú. Em va dir, vai, potser pots posar la làpida. La làpida on va morir l'home. I jo sabia per les fonts, pels textos, que la làpida de Rabí Duran, que va morir 1420, em sembla, sí, 1420, estava en algun lloc a Algèria i en algun moment del segle XVIII algú la va posar un llibre i va dir això és el que diu la làpida. Però després d'això, qui sap on era. I cercant a internet i on se troben totes aquestes coses, vaig trobar un senyor que té una associació per a la restauració dels cementiris jueus d'Algèria, que s'anomena ACSE, que és totalment recomanable perquè si podeu ajudar econòmicament és fantàstic, i que es diu Jean-Paul Durand. Me va dir, clar, que sí que existeix. La tomba de Duran existeix a Algèria, al cementeri de Sant Eugeni. I, a més, la tomba d'Itzhak Barxeixet, el barceloní o valencià, que va ser el seu predecessor, també existeix i estan allà en una cosa anomenada els mausoleus dels rabins. Fantàstic, em va passar fotos que estan aquí i que també us puc ensenyar en l'ordinador breument. No tenim projector per poder ensenyar l'ordinador. Així, una de les coses que vaig esbrinar gràcies a aquest senyor Jean-Paul Durand, que a més és descendent de Rabí Duran, és que fins ben bé a començament del principi, a començament del segle XX, tots els primogènits de la família Duran, els descendents d'aquell gran rabí, quan se casaven, duien una roba ritual consistent en una caparutxa i una capeta i l'anomenaven en àrab al-uka o al-kapiran. I ningú sabia molt bé què volien dir aquestes dues paraules. I vam anar esbrinant que realment vol dir uca, una uca és una capeta en català medieval, i un caparó, un capiró. Això també va portar a fer una mica més de recerca sobre com en el dialecte judeo-àrab d'Algèria hi ha quantitat de paraules en català, perquè
que el català va tenir una gran influència. Una altra cosa que vaig esbrinar respecte a Rabí Duran, que té molta relació amb el nostre català, és anomenat Llibre d'Or. Aparentment hi havia aquesta llegenda, la família d'aquest senyor, que té la seva 70 d'anys, i viu a França, que s'havien passat un llibret de generació en generació que havia estat del gran Rabí Simó, del gran Rabí Simó Duran. Era un petit llibre de pregàries i que era un tresor molt provat, però ningú sabia on era. I Fortin Memories que devia ser una llegenda, això. Fins que se va morir la tieta d'un cosí relatiu, no sé què, i quan van netejar la casa van anar les golfes i allà van trobar un petit manuscrit del segle XIV, que està aquí retrat, que era el Llibre d'Or. Era el Llibre d'Or. És molt maco, es diu Llibre d'Or perquè té tot d'incrustacions daurades. És un petit sidur català que pensem que va ser propietat de Rabí Duran mateix. I ara actualment està en el Museu Jueu de París. El que sabem respecte al ritus català a Algèria és que existien dos ritus determinats a Algèria. Un era el ritus melahim, que era el ritual català idèntic, i un altre que es deia hariyin, que era el ritus que hi havia abans que vinguessin els catalans. Quan els catalans mallorquins van arribar a Algèria, se van trobar que Algèria era un lloc molt pobre i que hi havia molta ignorància, de fet no coneixien gaire del Talmud, basaven les decisions amb el Yad Hazakà, amb el Mishneh Torah, i els que venien de Mallorca i del Principat i de València eren com una elit, hi havia molts de metges, hi havia molts de rabins, eren gent amb molta educació, i a poc es van anar fent com a l'elit i els mestres, i el seu ritual se va imposar a tota la resta d'Algèria. Per tant, sabem que el ritual algerià contemporani abans de 1960 i tant, quan van fotre tots els jueus a fora, per la independència, era pràcticament al 100% el ritual transmès per als jueus mallorquins, i en menys mesura de Catalunya. A més, existia una minoria purista, diguéssim, en les sinagogues d'Algèria, que s'adheria en els dictàmens dels rabins, d'aquests 3 rabins només. O sigui que, encara que tot el ritual era d'origen català, n'hi havia un grupet que se deia no hem de perdre les tradicions catalanes, ja no s'anomenaven catalanes en aquell moment, i anaven només en el dictamen d'aquests 3 rabins determinats. Vaig conèixer un senyor, que de fet el trobaré probablement a Israel la setmana que ve, que es diu Simon Darmon. Simon Darmon va escriure aquest llibre, que diu el llibre dels nostres costums, segons el Ribaix, és a dir, Bar Sheshet, de Barcelona, el Rashbat, que és Simó Duran de Mallorca, el Rashbash, que és Salomó ben Simó Duran, el fill de Duran, que també va anar i venir de Mallorca, perquè al principi va néixer a Àfrica, i Rabí Judà Ayash. Judà Ayash va néixer en 1690 a Algèria i va ser gran rabí 1728-1756. Va escriure un llibre que se deia Shut Bet Yehuda Dinem Hagel Ketilat Algir, és a dir,
respostes de rabí Judà, lleis sobre el ritual de les comunitats d'Algèria. Molts corresponents de les seves respostes i preguntes estaven a Livorno. És un punt a Livorno, és un punt interessant que després de tots els anys un dels grans codificadors del ritual català d'Algèria amb qui parlava més era amb gent de Livorno. I encara amb tot aquest temps. I precisament fou a Livorno en 1746 on el Xut Bet Yehudà va ser publicat per primer cop. Bé, en resum, aquest grup de puristes, entre els quals, segons aquest senyor, deien el ritus d'Argèlia, per molt que sigui català o mallorquí que sigui, també ha anat evolucionant i ens hem de tornar a les fonts. I les fonts estan amb els tres rabins catalans, més l'Ayash, i per això va escriure aquest llibre com a referència. Evidentment en va fer com a 100 còpies i ha tingut molt poca difusió. Esperem que potser es pot traduir o no sé, ho podem estudiar definitivament. En tot cas, Darmon i Durant, el Japó, en van introduir també dues petites sinagogues, una a Netanya i una a París, que encara avui en dia diuen nosaltres fem els ritus Rashbats. Nosaltres fem els ritus de Bar Sheshet i els ritus de Durant. Això vol dir que aquesta minoria purista de, tant si voleu, catalanistes rituals, ha perviscut en dues petites sinagogues que existeixen encara. Per tant, un dels punts de la meva recerca immediata és anar a visitar aquestes sinagogues, particularment a Israel, i dur la meva maquineta i enregistrar com ho fan, què no fan i companyia. Simon Darmon, el que va escriure aquest llibre, té un fill que se diu Philip Darmon. Philip Darmon va ser és un Hazan, i va ser el Hazan a una d'aquestes sinagogues que ara està a París, que se diu Brit Shalom. Simon Darmon va tenir la sort d'estudiar amb un altre cantor sinagogal legendari que va transmetre tot aquest ritual català a Algèria, que se deia Elie Zerbib. Zerbib va ser instrumental en el manteniment del ritual algerià a França i era justament d'aquesta minoria catalanitzadora. Zerbib va deixar principalment un gran enregistrament àudio que conté tota la Haggadah de Pesach. I Darmon ha reenregistrat la Haggadah de Zerbib i també ha fet una col·lecció de pillutim de Rosh Hashanah i Yom Kippur. Una altra font per veure com estaven. La sinagoga de París, com dic, es diu Berit Shalom i la de Netanya es diu Kilat Rivash Berrashbats. O sigui que més clar impossible. Finalment, un altre punt que jo me dedico més a l'aspecte textual i també a la recopilació de melodies i d'enregistraments. Un altre punt és que vam localitzar en els arxius de Leo Levi, un musicòleg italià, un vidui, una confessió de Yom Kippur que li deien el vidui català. Vull dir que sabent que existia, però en molts casos no està ni enregistrat. Això és un enregistrament de 1954, em sembla, d'una persona d'una edat molt avançada, fent el vidui català. I bé, no us voldria avorrir amb més detalls. Potser podríem obrir un petit torn de preguntes, són les 8:15, i també, si voleu, us puc ensenyar alguna foto de la tomba de Durant o del llibre d'or o alguna cosa d'aquestes.
Si teniu alguna pregunta, pot ser. Però on és ara, en el G? El cementiri està al G, és el cementiri de Santa Eugènia. De fet, la tomba, tant la tomba del Ribàs com la tomba de Duran, estaven fora de la ciutat, en un lloc una mica més rural. El que va passar... Per què? Per què? No sé. No, és que he trobat la tomba d'un antepassat meu a Casablanca i està fora de Casablanca. Probablement perquè m'imagino que era una qüestió de la discriminació dels cementeris jueus no podien estar molt a prop de la ciutat musulmana. 1 quilòmetre i mig per fora de les muralles. El que va passar és que, com sabem, els sefaradim són molt de fer hírules, són molt d'anar a visitar les tombes dels santons. Aquests, el Barxeixa i el Duran, eren tan santons d'aquí, molt la iaia del Jean-Paul Duran, que evidentment te conta quan va viure a principis del segle XX, encara quan se feia mal o que se preocupava per el cotxe, no sé què, encara deia, ai, revenim. I el revenim a què es referia eren els revenim catalans, els de Barxeixa i Rabí Duran, tenen aquesta fama de sants que invoquen. El que va passar és que totes dues tombes dels rabins aquests s'havien deteriorat tant a base de les romeries aquestes que les varen transportar al cementiri de Sant Eugeni, de Sant Eugeni, i van fer un edifici molt maco d'arquitectura morisca, que és aquest. És una passada. El problema de tot això és que estan en un país, aquí teniu la tomba de Duran, i al costat està la tomba de Barxeixa de Barcelona, de València. I estan al mausoleu d'ells i tot això. El que va passar és que estan en un país musulmà molt antijueu i de 2006, que és aquesta foto, fins a 2019 hi ha hagut tot tipus de vandalisme, hi ha pintades, hi ha trencades, falten pedres i no sé què, fins que aquests jueus parisins i d'altres llocs han fet aquesta associació, han aconseguit involucrar la diplomàcia francesa i estan intentant restaurar tot aquest passat. Entre altres coses perquè la majoria d'ells tenen els padrins i tenen els avis i el que sigui allà també enterrats, perquè és un cementiri que s'ha vingut utilitzant des d'aleshores. És realment un monument, és molt maco. Doncs això, si teniu alguna pregunta... A mi m'agradaria afegir, perquè clar, sembla que si no Itàlia estigui com completament desvinculada d'Algèria i no és el cas, no és el cas. Per exemple, les rutes comercials que comencen a Marsella, que comencen per dir algun punt, no? En aquestes rutes comercials de Marsella arriben a Barcelona o Tarragona, van a Mallorca per darrere, no per davant, perquè es veu que les corrents no els impulsaven cap a València i València es veu que els vents no eren favorables per baixar cap a Algèria i d'Algèria tornaven per Malta, Sicília i pujaven la costa. També, per tant, hi ha molta relació entre la gent. El ritus de Livorno, el ritus de Liorna, que té el nom després del ritus català, el ritus grana, crec que li diuen, molta gent de Liorna passa a viure a Algèria portant també aquest ritus. Si us fixeu, els que estigueu més avesats a consultar sidurs, molts dels sidurs sefardís, del que se'n diu sefardín d'Edota Mizrah i de països orientals, segueixen encara avui en dia el ritus de Livorno. No tots, però fixeu-vos-hi que molts posen segons el ritus de Liorna.
I de la mateixa manera que hi ha corrents des de Liorna fins a Algèria, també hi ha aquestes corrents inverses d'Algèria. Te'n recordes, fa 2 o 3 setmanes et vaig dir que havia trobat, després d'uns problemes, no sé si eren uns mini-avalots o alguna cosa a Algèria, jugadors algerians que van decidir anar a viure a Liorna, sense més. O sigui que el tràfic, diguéssim, entre aquest cercle que es crea entre Marsella, Barcelona, Mallorca, València, Algèria, Tunis i tornar a pujar per Sicília, és com una rodona que hi ha molt a finals del segle XIII hi ha línia regular que surt de Barcelona i fa tot aquest circuit. Està en el llibre que va publicar el Museu Marítim de Barcelona. Sí, hi ha companyies... Línia regular, Sí. És per no creure's, Sí. No em diu que fes una vegada aquest viatge. Línia regular. Sabem que tots aquests rabins fins i tot allà que va viure, com dic, ben bé en el segle XVII-XVIII, ja encara tenia correspondència en totes aquestes ciutats. I, evidentment, per exemple, la famosa sinagoga de ritus mallorquí a Salònica, fins al dia en què se va cremar, el gran incendi de Salònica, tenia l'escut de la ciutat de Palma, les 4 barres i la palmera i el castellet i companyia, davant de la Roda Kodesh. O sigui, moltes d'aquestes sinagogues, diguéssim, de la diàspora catalana, quan tenien un dubte, escrivien en els rabins més importants del seu ritual, estiguessin o no estiguessin. En un moment determinat va ser Algèria, en un altre moment determinat va ser Livorno, i hi ha com a aquesta, d'això, el fet que parlem de la línia algeriana, de la línia romana o italiana, és més una qüestió de que els investigadors som una mica així, necessitem ser especialistes d'un nitxo molt determinat, i a més la documentació i els contactes i tot això. Però realment tot això era una cosa que estava en comú. Per cert, aquesta és una foto del llibret d'or que se va passar de generació en generació i que pensem que pertanyia a Rabí Durant, del qual també hi ha una anècdota molt curiosa, perquè en la família dels descendents fins al segle XXI existia la tradició d'agafar aquell llibret que era passat de primogènit a primogènit i netejar pàgina per pàgina un cop a l'any amb un drap de seda. I he trobat una altra citació del segle XV o així que deien, parlant de Durant, que era un home tan purista i tan respectuós amb la Torà que netejava els seus llibres amb un drapet un cop a l'any. Què és? Que bonic. Doncs moltes gràcies. Per mi i per tots els membres de l'Escola Catalana, que gràcies a Déu n'hi ha diversos aquí, gent que realment des que es va iniciar el projecte ens ho vam prendre molt seriosament, no? El fet que la nova escola catalana havia d'estar basada en l'estudi, en un estudi profund que inclou no només el ritus, inclou música amb un nivell bastant profund, diguéssim, per poder diferenciar el que és una cosa del que és una altra, perquè clar, no estem parlant que aquestes partitures estan escrites. Com a molt et trobes un trosset que un canta aquí o canta allà i a partir d'aquí tu t'has d'imaginar com serà la resta. Per tant, cal un coneixement profund musical, un coneixement profund, òbviament, per tot això de paleografia hebrea, per veure el que ja està aquí escrit, un coneixement d'història, un coneixement de diversos camps i no ho sé, simplement donar-vos les gràcies per, si algú té alguna pregunta la fem ara, però donar-vos les gràcies per aquells que ja sou part del projecte, doncs moltes gràcies per ser-ho, i aquells que encara no ho sou,
sapigueu que els primers i els tercers divendres de cada mes fem Kabbalat Shabbat aquí mateix, amb ritus català. Quan ho faig jo ho faig amb ritus italià, italià-català, quan ho fa ell ho fa amb ritus venecià, portuguès, liornès, i quan està el Joan ho faria més amb un ritus més algerià. I per tant intentem estudiar el màxim possible, però que aquest estudi no sigui un estudi intel·lectual, sinó que sigui un estudi que quan arriba el divendres ho puguem posar en pràctica, no? Que quan arriba, per exemple, Yom Kippur, doncs ja estem pensant en Yom Kippur, a veure com ho farem o com no ho farem, o qui farà això o qui farà l'altre. Per tant, és interessant, no? Tornar a donar vida a una cosa que mai no ha estat morta, perquè no està morta, o sigui, estem veient que això no és mort, simplement que passa per ritus algerià o per ritus, això, sefardí estandarditzat. Per tant, crec que el que estem fent és realment bonic i que aporta un tret diferencial de qualitat bastant important a la vida jueva barcelonina i catalana en general. Per tant, moltes gràcies. Jo acabo de tornar de Liorna i a la comunitat i a la sinagoga són conscients de la influència important catalana, però el resto de la ciutat ni idea, però gent culta, Doncs un catedràtic d'universitat, farmacèutic, metges, ni idea. Només a la comunitat i a la sinagoga. I una cosa que crida molt l'atenció de Liorna, d'aquí ve la certesa de qui va a Liorna no torna, clar, si trobaven bé i no tornaven. És de les poquíssimes ciutats europees amb una forta presència jueva que no té cap call ni cap gueto, perquè com que no se'ls havia perseguit mai havien viscut en un determinat barri. Hi havia més jueus a prop de la sinagoga, que és un lloc cèntric, però no en absolut era un barri jueu. En Modigliani, per exemple, de família jueva important de Liorna, vivia a quilòmetres de la sinagoga. I em van explicar com a cosa curiosa i important a la comunitat que, clar, que no tenien que amagar-se ni tenien cap problema, doncs cada un vivia i donava la gana. És molt curiós. Una cosa curiosa d'Itàlia, que quan parlem avui en dia d'Itàlia, parlem de la Itàlia que avui en dia coneixem. De la mateixa manera que no podem parlar de l'Espanya del 1492 amb un concepte polític com el que és actualment, tampoc. Quan parlem d'Itàlia hauríem de parlar del regne de Sicília i de Nàpols, hauríem de parlar dels estats pontificis, hauríem de parlar del duc de Ferrara. O sigui, cada ciutat manté, quasi bé fins a la meitat del segle XIX, bueno, cada ciutat no, però per regions fins al segle XIX, que és quan és la unificació d'Itàlia, cada regió, diguéssim, té els seus trets diferencials. Per tant, a Itàlia pot haver-hi la diferència aquesta de Liorna, que no hi ha fronteres, o te'n vas a l'altra banda de la costa, a Venècia, que tens el gueto, o a Roma, que també tens el gueto a partir del 1555. Per tant, també és bonic veure aquesta varietat en el que avui en dia se'n diu Itàlia. Que no era Itàlia, eren molts trets diferents. Moltes gràcies, molt interessant. Volia convidar-vos a tots també que demà estarem parlant sobre el rabí Duran i el seu paper i la seva relació amb el canvi de Mallorca a la Casa Adret. Vindrem. I res, que si teniu algun interès en totes aquestes coses o voleu, els que sabeu hebreu i podeu llegir paleografia, voleu contribuir en el projecte de l'Institut de Català, hi ha moltes possibilitats, tant per la gent que sap molt d'hebreu com per la gent que no en sap tant. I si voleu recolzar associacions com la que restaura el cementiri on estan els rabins catalans, també m'ho podeu escriure i us passaré totes les dades segures. Moltes gràcies a tots per la